Soc el Pau Fuentes, vinc de l'Institut Montgròs de Sant Pere de Ribes, tinc 16 anys, faig quart d'ESO i bueno, aquí estic. Com va ser la fase de preparació del debat? La veritat és que va ser molt interessant, va ser molt intensa sobretot perquè teníem poques hores, però bueno, va estar molt bé, va ser molt enriquidora. Vale. A l'hora de posar-vos en escena, us heu trobat amb alguna dificultat, por escènica? No, la veritat és que no, perquè és algo que portem practicant des de petits en el nostre en l'institut i inclús a nivell de l'escola i només el primer dia que, bueno, els nervis. Quins contrincants creus que el debat està més dur? Bueno, el debat d'avui ha sigut molt dur, la veritat, es nota que tenia molt preparat i molt bé, però també contra el d'aquest matí també ha sigut molt intens, la veritat. Te recordo d'alguns arguments que t'hagin sigut difícils de rebatre? Sí, bueno, sobretot el fet de, bueno, a nivell de la humiliació, de quin és el límit de la humiliació i la ridiculització davant de l'aportació i l'intent de millora. I aquesta experiència t'ha ajudat a millorar la teva capacitat d'oratòria? Òbviament, sí, sí, és molt, molt, molt bona. I per últim, què diríeu als estudiants que tinguin pensat apuntar-se l'any vinent? Que, bueno, que s'apuntin sense cap dubte, que és una experiència única, molt interessant i la veritat molt bona de cara al futur, jo crec.